I entrem a la primera entrevista del programa d'avui, on parlem amb Rogelio Macià, director esportiu de tecnificació Planet Futbol, per fer balanç del tercer torneig benèfic per recaptar fons per als malalts d'ELA. Hola, Rogelio, bon dia i benvingut. Hola, molt bon dia. Com deia, el passat divendres 1 de maig va dur a terme este tercer torneig benèfic organitzat per Vatros, la tecnificació Planet Futbol, per recaptar fons per als malalts d'ELA. Quin balanç n'hi feu? Com va anar la jornada? Bueno, com bé dius tu, vam fer el tercer torneig ja, després d'un quasi 2 anys que portem a la tecnificació, recaptar fons per a l'ELA i bueno, va anar molt bé. Els números canten i sí que va haver unes 500 persones a les instal·lacions esportives i una recaptació de 2.620 euros, que tot va destinat a la Fundació Miquel Valls per ajudar als malalts i les famílies d'ELA. Estem parlant de 2.620 euros i el que dius, no? Els fons van destinats íntegrament a la Fundació, a aquesta Fundació Miquel Valls. Sí, ja des del primer torneig, ja, igualment tota la nostra recaptació de la tecnificació va per a la Fundació Miquel Valls, que és el que ens assessora, que ens ajuda i que és el que col·labora amb nosaltres. I enguany, en aquesta tercera edició, quants equips hi han participat? Aquesta tercera edició, igual que les altres edicions, han participat un total de 12 equips, 6 en categoria Benjamí i 6 en categoria prebenjamí. Tots en categories mixtes, que podien jugar xiquets i xiquetes, i bueno, la participació ha sigut d'uns 150 xiquets i xiquetes que van participar al torneig. I d'aquestes dues categories, ja ho sabem, hem parlat en altres ocasions, Rogelio, que en aquest sentit el torneig no és lo important, igual guanyar, però evidentment si hi ha un torneig sempre guanya algú. Sí, i tant. Al final, els xiquets i xiquetes dins de la Global Solidària ho expliquem, però que volen jugar i si poden guanyar, doncs millor, no? I en aquest cas, en categoria Benjamí va guanyar l'equip del formatiu, de Benjamí, i en categoria prebenjamí va ser el campió el prebenjamí del Alcanar. Molt bé. Llavors estem parlant de que els equips eren d'aquí, de les Terres de l'Ebre. Sí, totes, ja des que fa el primer torneig, són de gent als equips del territori. Creiem que és la millor manera de portar gent, de portar els avis, de portar els oncles, de portar a la família més propera, perquè així aglutinem més gent i més ajudes per a la Fundació Miquel Valls. Clar, vau aprofitar, que l'1 de maig, evidentment, és festiu per celebrar aquest tercer torneig. I clar, quan vosaltres us fiqueu en contacte amb els diferents clubs, suposo que la seva resposta és que fàcil, que vindran i tot sense cap tipus de problema. Sí, la veritat és que estem molt contents. Inclús algun club ens ha trucat perquè volíem vindre al torneig, ja que la veritat, volem ser un referent a nivell no només de competició, sinó solidària, i que la gent sàpiga que treballem per això. I la veritat és que molts clubs volien vindre, però la veritat que només volem fer un migdia per a no cansar els xiquets ni cansar les famílies. I estem repetint els 3 tornejos que hem tingut, hem repetit un 90% dels equips del territori, i estem molt contents per això, perquè volen repetir els mateixos equips, vol dir que s'ho passen bé i a la mateixa vegada aglutinem més gent del territori que tanta gent ens falta. I tant que sí. I clar, Tecnificació Planet Futbol va néixer en una missió molt, molt clara, que és unir futbol i els valors. Clar, això entenc que ho traslladeu als xiquets i xiquetes, evidentment, del que estan a la vostra tecnificació, Planet Futbol en concret, ja ho traslladeu dia a dia, però als que venen al torneig també hi ha una conscienciació en aquest sentit? Nosaltres tenim clar que el nostre sí que ho tenim amb jocs, en treball, amb xerrades, volem dir-los-ho, tampoc no cal significar les coses i fer-ho una part molt greu, però sí que sàpiguen que no només és futbol, no només és un joc, sinó que hi ha una part solidària, que ells han de saber que els diners i els esforços que fan els pares i mares van destinats també a una fundació, una ajuda a una gent que li fa falta. I la gent de fora, igualment, intentem ajudar, intentem transmetre als entrenadors i directius d'altres clubs perquè sàpiguen i que van a un torneig, no un torneig competitiu, sinó un torneig solidari, que van a això i que intenten arribar als xiquets i xiquetes perquè sàpiguen que allò és una cosa molt diferent. I tant que sí. Recordem que, clar, els vostres, els entrenadors de Planet Futbol, tots treballeu de manera voluntària per l'entitat. Sí,
Sí, la veritat és que es va començar de manera de que havien de fer una recaptació, perquè la veritat és que s'havia de pagar una roba dels xiquets i xiquetes, unes assegurances també de manera civil, de manera dels camps de futbol, de la instal·lació, que diguéssim, que falten uns diners per a muntar una entitat esportiva. I, bueno, aquest marge de diners que hi havia, vam veure que no hi havia ni per a fer molta cosa, però sí que hi havia per a poder ajudar una certa gent que ens feia falta molt més que a nosaltres, no? I bueno, vam muntar-se així al primer moment i així hem arribat, no? Totes les quotes dels xiquets i xiquetes són per a cobrir els gastos que puguen tindre ells i tot el que resta és tot per la Fundació Miquel Valls. I tot el que podem fer a nivell de torneigs com estem fent, pues la veritat és que tot va directament a ells i d'aquesta manera pues, recaptar uns diners que puguen ajudar. I tant. De fet, Rogelio, recordo que l'última vegada que vam parlar a l'altre torneig, al segon, clar, el president i fundador de Planet Futbol és Ildefonso Oliveras, que pateix ELA, va poder assistir-hi i entregar, crec que va ser els premis. Esta setmana va poder fer el mateix? No, pels problemes que ell comença a tindre, problemes de mobilitat, problemes de desplaçament, més no és per problemes físics, sinó per problemes que necessita una persona 24 hores al costat d'ella i bueno, mou la família, mou tot, i clar, properament també tenim un altre event que és el Moviment per l'EDA, que ja també fa 5 anys que farem este moviment des de Sant Jaume, i clar, no podia ser tots els 2 caps de setmana junts, el moviment que fa ell ara li costa molt més i no va poder estar, però bueno, va estar el seu germà recollint i ajudant a repartir els prèmits i de veritat que no va estar físicament, però va estar en el mòbil, va estar connectat amb nosaltres moltes hores, el dinar solidari amb els voluntaris també va estar connectat, va donar agraïments, bueno, ell sempre està físicament o que sigui espiritualment, però ell sempre està amb nosaltres i va ajudar molt i bueno, durant tot el preparament dels torneigs va estar sabedor de tot, inclús va dir-nos algun consell, que sempre escoltem, no? I tant que sí. Vull dir, és que moltes vegades no cal ser-hi físicament, no?, per ser-hi present, i és evident perquè Ildefonso Oliveras hi estava present durant tot este tercer torneig. I ara que has comentat, pròximament ens movem per l'ELA, esta jornada. Mos pots explicar una miqueta més? Sí, properament, dia 30 de maig, farem el Moviment per l'ELA, que fa 5 anys es fa, des de la col·laboració amb l'Ajuntament, i una gent que va detrás, uns voluntaris també que ajudem, i bueno, ja es va començar a muntar fa 5 anys, com te comento, i bueno, cada vegada més, fa una travessa d'aigua, se fa una cursa, se fa una caminata per la gent que no pugui fer la cursa ni la natació, i bueno, un dia de solidaritat també a la vora del riu i a la vora del pont del passador, que bueno, és una bona festa on unim també esport i solidaritat. Sí, el que està clar és que a Sant Jaume la part solidària és una cosa que la destaco molt, perquè esteu sempre a peu del canó. Sí, tant l'esport com la cultura. Recordo ara que també el teatre al Sant Jaume està ajudant molt a la cistinosis, amb el càncer, amb l'ELA, i són recaptes que fem entre tots. Al final, Sant Jaume crec que ens distinguim per moltes coses, més bones que dolentes, però sí unes bones, si potser sigui, que no mirem res, que mirem d'ajudar a la gent, i de part no cal que estigui un familiar d'un ells, sinó més cal que hi hagi algú del poble o de prop per ajudar-lo, per arrimar l'ombro. Rogelio, actualment quants xiquets acolliu als entrenaments a la tecnificació? Sí, com ja t'he comentat alguna vegada, nosaltres tenim sobre 20-23 xiquets-xiquetes, perquè la veritat som uns entrenadors, com he comentat, som uns entrenadors, intentem fer l'entrenament que sigui una mica personalitzat. També la veritat que no disponem de tots els entrenadors, perquè ja que és una mica solidari, doncs, bueno, un treballa, l'altre no pot, ser un mínim de 5-6 cada setmana i al mateix temps no podem aglutinar molts de xiquets-xiquetes perquè volem fer personalitzat. Això vol dir que no podem fer global, no podem fer grups de treball de globals i volem ser personalitzat. Per això intentem no agafar més xiquets-xiquetes del que podem. I tant que sí. I més o menys cada quan feu els entrenaments? Nosaltres cada dilluns de 6 de la tarda a 8 estem al municipal de Sant Jaume, al Salvador Gisbert, fent entrenaments, com t'he dit, personalitzats, de tècnica, tàctica i físic a nivell futbolístic. Intentem globalitzar només la part més futbolística i a partir d'aquí intentem buscar nivells,
hi ha un nivell de començament d'iniciació, hi ha un avançat, hi ha un perfeccionament, que l'utilitzem als xiquets xiquetes, depèn del nivell que tinguen, treballen uns treballs uns altres. Clar, perquè recordem que és la tecnificació, que són els entrenadors com a tal, no feu competició, perquè suposo que hi ha xiquets i xiquetes que estan competint en altres clubs. Sí, el 80% són jugadors i jugadores que juguen en altres clubs, i no només del poble, sinó de tot el territori, des de Posta, Masdenverge, tenim algun de part del Tebre, i venen allí que juguen als seus clubs, que és el que et dic, ells treballen en nivell avançat, en nivell perfeccionament, i després estan els d'iniciació, que són els xiquets i xiquetes que comencen des de 5 anys fins a 6, 7, que són els que no juguen a cap equip, però volen provar el futbol i intenten allí començar en una tecnificació que creiem que és molt positiu, perquè al fin i al cap no buscarem res competitiu, sinó que treballarem només que puguem disfrutar del futbol a nivell tècnic. I tant que sí. I ja, Rogelio, per anar acabant, quan se farà el quart torneig solidari? Bueno, l'any passat me vas preguntar i vaig dir, l'any que ve ja descansarem, però al final vam trencar l'esquema i vam anar a Nadal. Bueno, la intenció és anar dia a dia. Ara, este mes de maig, acabarem la tecnificació i farem balanç de com ha anat. Intentarem veure les renovacions, intentarem veure la gent que pugui continuar el nostre projecte i a partir d'aquí muntar la temporada que ve, però segur que de cada temporada que ve la data al principi de temporada que sigui al setembre i començar de nou. Perfecte. Pues apuntat, Rogelio, ho tindrem en compte, estarem pendents, sobretot a les xarxes socials de Tecnificació Planet Futbol. Moltíssimes gràcies per haver connectat avui al programa, Rogelio. Moltes gràcies a vosaltres per fer la difusió que feu i ajudar-nos tant.